Bon dia, ja des de Granollers, preparats per fer la mitja marató, la darrera tirada llarga abans de la marató. Anem a veure com va tot, dia ennuvolat, gens de fred, bon temps i anem a passar-ho molt bé. Fins fa uns segons estàvem escoltant Eye of the Tiger, així que sortirem motivats per menjar-nos els quilòmetres com uns tigres. Vinga, adéu, adéu. El temps serà costat a l'edició número 38 de la mitja. Vale, ya, bueno, gracias. I quines proves tens ara per endavant, Jordi? L'objectiu principal és... Mitja marató, Granollers, les franqueses de Maria, a gaudir-ho! Espectacular aquesta sortida, una riuada per dir-ho d'alguna manera d'atletes. Enhorabona per estar aquí a Granollers a disputar la mitja, una edició número 38, que realment és una visió fantàstica, quasi...
No, no és el nom. Sí, llegeixo. Sí, sempre. Gràcies. Zoe! Gracias.
Vinga! Va, va! Ya te dice que no es eso. Venga, venga. Gracias. ¡Ánimo que podemos!
Vinga! José María, Daniel, l'Alexandre també posant a punt final a prova. Enhorabona i benvinguts. Ens passa el Marc, ens passa el Miquel, el Xavi, el Miguel Ángel. Bona, meva l'exemplada que tenim, que ens arriba la marabunta. Xus, felicitats al Pere, el Raül, l'Andreu. Enhorabona, Andreu. Vinga, el...
Finalitzada la mitja marató de Granollers, un clàssic que no pot fallar en el calendari de ningú per ser una de les curses artesanals que manté l'ambient, moltíssima animació, moltíssima, de veritat. Ja veureu el vídeo, és increïble. Més d'1 quilòmetre d'animació, constant, sense parar. La tàctica ha sigut deixar escapar la llebre del 45, passar-lo el millor possible, al coronar la Garriga deixar que les cames el que podien, he pogut tornar a agafar la de 45, l'he pogut superar. Medalla aconseguida i és una posada per la Cristina, tu. Això no ho pot dir qualsevol. Vinga, que vagi molt bé, i ara el guardarroba, que la roba està molt suadeta, que de fred avui no em feia res. Adéu, adéu.